Pues aquest nou edifici englobarà el que era aquesta zona verda, té una sola planta que es diferencia entre el costat nord i sud per un passadís, que aquest passadís és més alt que la resta, per deixar entrar llum. Aquest edifici tindrà molta llum natural pels dos costats i especialment pel passadís. També tindrà una ventilació important a través d'aquesta zona que permetrà pues que l'ambient sempre estigui net, especialment a partir d'ara. Es divideix en una part de tallers i una part d'aules i aquesta zona d'entrada de consergeria que comunica amb l'edifici actual. Bueno, una millora, sens dubte, d'espais, de reestructuració de centre i, sobretot, doncs, tot el tema d'organització de centre també amb una divisió bastant més accentuada pel que fa a l'alumnat de cicles i pel que fa a l'alumnat d'ESO i batxillerat, en el qual moltes vegades doncs, la normativa és diferent i la gestió del dia a dia també és molt diferent. I llavors, ara acompanyaran molt més l'edifici en tot aquest tema. Això pel que fa a l'organització i després, sens dubte, a la qualitat educativa. Guanyem uns espais amb uns tallers que són immillorables. Tenim uns tallers aquí a la ferreria que són fantàstics, pròtesis dental i higiene bucodental, i ara la nostra idea doncs, passa també perquè dins de l'aulari puguem dissenyar uns tallers també en la línia de la innovació pedagògica vigent amb molts cicles d'auxiliar d'infermeria i d'atenció a persones dependents, bàsicament, i sobretot també els informàtics.